Imatges d'Alcoyanos por el mundo en plena playa de Belreguard. Una cosa que sempre m'ha sorprès de les mares, sobretot de la mama, és que ella té la capacitat de dir on tenim que posar la sombrilla perquè faci sombra. Increïble, increïble. Però tu què fas? Me deixes el ràdio antes de la circunferència? La posició del sol. La posició del sol, a la Meca. On mires on està el coll, tu mires on està el coll i posem la sombrilla. Perquè avui han fet una infraestructura que flipa, avui han posat 2 sombrilles. Avui tenim un cromlet. Un cromlet, això és Stonehenge, xaval. Perquè tenim així una sombrilla. Després ahí darrere en tenim una altra. Increïble. Vale, entonces mires el sol, la orientació on està el coll i a partir d'ahí ja decidim, ja em dius, ahí va la sombrilla, ahí, just. Como si no hubiera un mañana. Como si no hubiera un mañana, lo poses ahí. Que diu este, pam. Pam, poses ahí. Dani Rovira. Avui tenim primera línia, Hombre. Ai, que bonito. Avui mos arriba hasta les oles. Ai, que maravilla. Mira. Así que se está molt tranquil. Ah, sí, se está de maravilla. Eso es maravilloso.